Bona tarda. Primer de tot, agrair el poder expressar les meves paraules en aquest 8è aniversari. Això és una imatge que val més que 1000 paraules. Tinc la Mare de Déu just darrere meu, sempre la porto amb mi. Per mi, que és la Mare de Déu de Canòlic, és més que una Mare de Déu, és ho és tot. De fet, he pujat, he anat a veure la vista, he parlat amb ella. És un punt de reflex, de pensar aquell camí quan pujo i penso en tot i arribo allà i encara que no la vegis, l'emoció és un punt de retrobament, és un punt de germanor, tot el seu entorn és màgic, l'he pogut viure de moltes maneres. L'he viscuda com a he fet el camí el dia de Canòlic, el faig molt sovint. He ballat davant d'ella amb l'Esbar Laurèdia. També he fet els meus campaments quan era jove, anàvem a fer els campaments, després anàvem a la missa. Tot el que comporta la Mare de Déu és aquest sentiment, aquesta germanor. No tinc paraules d'emoció, molta emoció. I doncs és molt important, ha sigut un punt de trobada per famílies, per amics, tant la diada en si com la resta de l'any. Tot aquell entorn és màgia, és acolliment, és germanor, vas tu sola i sense acompanyada en aquell bosc, en aquell camí, pensant en tot el que passa, de tot el que necessites, de poder tenir aquest punt de donar les gràcies, perquè moltes vegades li demanem coses, li demanem força i ell sempre que ens ho torna, perquè sempre ens ho torna, tornem a pujar en agraïment. Doncs donar-vos les gràcies. Aquest 8è aniversari és molt important perquè no sabem doncs crec que aquesta és una imatge que val més que 1000 paraules. Jo i la Mare de Déu i jo, perdó. És una figura molt important en la meva vida, sempre ha estat amb mi i van dir que havia de caminar per muntanya i va ser dels primers camins que vaig fer i no paro de fer-lo perquè és que la màgia que hi ha, aquella escalfor quan vas arribar en aquell entorn i de cop veus aquella bandera que indica que ja hem arribat, ja estem allà, la tenim a prop i sentim aquesta energia, aquesta màgia, aquesta puresa, aquesta tendresa, vull dir. Totes són paraules de gratitud i això. Gràcies.